seguir. Aguantarem tots els estats un paraigua de paper quan vagi bé en els cels. No ens caldrà demanar un desig, és perquè estem mirant el cel. Com que té aguantat de flors, es bombardeja amb un petó. Nananananans, que segur que els hi falta molt. Quasi que et podria pujar, no? Estem molt a prop avui. Com et dius, tu? Com et dius, Arnau? Hola, què tal? Vinga, la tele, tu. Tu, Beatrix, tu, Beatrix! Flor.